Avui no comença un dia qualsevol. Com cada matí, des de fa anys, avui és el dia en què canviem el nostre futur. El dia en què nosaltres, les ramaderes i ramaders de llet nostra, decidim fer costat al nostre entorn, apostant per la sostenibilitat i per evolucionar la nostra manera de treballar. I així aconseguir ser més competitius a nivell econòmic, social i mediambiental. Avui decidim que la nostra feina ja no és únicament produir llet. També treballem per un futur millor. Com a ramaderes i ramaders sempre hem tingut en compte el nostre entorn i és per això que també avui és el dia en què ens comprometem a ser més eficients i protegir-lo, tot reduint la nostra petjada mediambiental i buscant noves formes d'energia. El dia en què reafirmem el nostre compromís amb el nostre futur. I amb tu. Avui seguim treballant conjuntament amb científics i professionals en la recerca de noves maneres de transformar la producció i consum de la llet. Junts millorem la qualitat de la llet. I la qualitat de vida de les vaques. Avui és un gran dia pels ramaders que estimem la nostra feina. I les ramaderes. Perquè, malgrat les adversitats, ens agrada formar part del dia a dia de les persones, dels nostres pobles, de la nostra cultura alimentària, de la nostra terra. I no ho fem sols. Cooperatives, centres d'investigació, empreses i administracions de diferents territoris col·laborem per obtenir llet de la millor qualitat amb el mínim impacte pel planeta. Perquè és la nostra vocació i forma part dels nostres valors. I un dia direm que avui vàrem començar a canviar el nostre futur.